soc de la classe de Llacaris i el títol del conte es diu El meu club d'espies. Els personatges principals són l'Àngela i en Pere i els seus altres amics. La història tracta de que l'Àngela volia ser espia i hi havia nens que estimaven a l'Àngela i tots perseguien a l'Àngela i va contractar el Pere i s'amagava darrere d'ell. El dia següent el van portar el disc de la seva germana i el va posar al rincó del pati on hi havia els lavabos i van escoltar el radiocasset i després l'Àngela va anar a espiar i en Pere i l'Àngela eren amics. Després l'Àngela venia de l'escola i en Pere li va donar un cop de puny a l'Àngela i l'Àngela es va caure al terra. I després els seus amics de l'Àngela estaven anant cap a en Pere i en Pere va sortir corrent. I després, com l'Àngela i en Pere estaven enfadats, en Pere era hora de patir i se'n va anar cap a classe, corrent cap per les escales. I després l'Àngela el va perseguir i on estava el Pere hi havia el calendari, perquè era el sant de la senyoreta Mota, que era la seva professora. I després l'Àngela va perseguir en Pere i va anar corrent per les escales i la senyoreta Mota va dir «Què és aquest xivarri?» I va dir en Pere tenia una excusa que era molt creïble i la Mota, la professora Mota, no li va deixar parlar i li va dir la senyoreta Mota «Copieu 100 vegades el que havíem de no córrer per les hores del pati». I després la senyoreta Mota els va castigar al pati. M'ha agradat aquesta història per 3 motius. Una perquè és molt divertida, una altra perquè m'ha agradat la part de quan escolten el radiocasset i una altra perquè m'agrada com han presentat aquest llibre. Adeu!